aquí, ¿vale? Lo que de una cooperativa es que todos los que trabajan a la cooperativa son un equipo. More.
de l'escola José Chegaray. La cooperativa Profema, dissabte 16 d'abril, veniu a comprar. Vine, vine, no ho has escoltat? A la cooperativa Art Express has d'anar. Us esperem el proper divendres 22 d'abril. How it always calls me, finding my way back to you. I'm feeling it more now than ever. I'll do this forever, just to spend the night with you. This is, yeah. This right here is my time for party. Oh, ooh, yeah. Five more hours, we're just getting started. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent, gotta kiss myself. A mi m'agraden les caixetes. Les caixetes? Me n'has de donar 3. 3? Sí. 3 i les trieu vosaltres. Hit you hallelujah, girls hit you hallelujah, girls hit you hallelujah, 'cause uptown funk don't give it to you, 'cause uptown funk don't give it to you, 'cause uptown funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot, don't believe me, just watch. Els protagonistes sou els nens i nenes que heu participat, però sí que des de l'Ajuntament volem agrair no només a la Diputació, que és qui va crear aquesta idea. Amb aquest projecte aconseguim dues coses. Una, que vosaltres i exponencialment els vostres pares, avis, tiets, cosins, amics, hagin conegut el que són els valors de l'emprenedoria i els valors d'entendre el que és una idea i un negoci, i alhora també anem a conèixer el Molí Fariner com a centre de sensibilització de cara als petits emprenedors i a les empreses del poble. Per tant, com que confiem molt, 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 molt en vosaltres, hem fet aquest programa juntament amb l'Ajuntament perquè us comenceu a entrenar, a treballar en grup, a pensar i a decidir què voleu fer quan sigueu grans o quan tingueu capacitat de fer-ho. Singing this is a life, and you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go?